En Nou Club Super 3 ja és una realitat i amb això vol dir que torna l'anime en català. Ja tenim disponibles tant Inazuma Eleven, com Haikyuu, com Kimetsu no Yaiba i com Yu Yu Hakusho a les nostres aplicacions, a les nostres teles i en els nostres navegadors webs. Dit això, en aquest vídeo farem reacció de dos d'aquests animes, Kimetsu no Yaiba i Haikyuu, perquè Inazuma Eleven jo ja me l'he vist i m'he fet una miqueta de spoiler. I després tindrem al final del vídeo per evitar spoilers una petita sorpresa que ha sortit últimament. Dit això, si us agrada aquest contingut, doneu-li a m'agrada, al botó de subscriure-us i a la campaneta perquè no recorda cap dels meus vídeos. Benvinguts al moviment ondulatori i comencem. Abans de dir clarament que aquests clips els he aconseguit gràcies a Sanfaina Visual, on ell ha fet un treball molt bèstia analitzant qui és cada actor de doblatge que surt en aquest clip. La veritat és que tenim a tres personatges en aquest clip, que són en Tanjiro, que el fa el Marcel Navarro, en Tomioka, que és el Carles Lladó, i la Netsuko, que és la Irene Midas. I és un clip que dura 2 minutets, així que se'ns farà ràpid. Espero que ho escolteu tots bé i anem a escoltar-lo, perquè tinc moltíssimes ganes. Si hagués arribat una... Però comença ja així. Potser hauria pogut salvar la teva família. Hòstia, que guapo. Però no podem fer retrocedir el temps. Enfada't. Canalitza aquesta ràbia intensa i passa. Pura i deixa que sigui la teva força motora. Amb una voluntat feble, no podràs protegir la teva germana, ni curar-la, i encara menys, venjar la teva família. No! Deixa-la! Són els mateixos, no?, que el tren del destí... el tren de mitjanit, no? Jo crec que són els mateixos dobladors que la pel·lícula, o sigui, jo diria, sobretot, que són els mateixos. Quin atac més impulsiu. Aquesta veu és impressionant. On és la destral? Abans de desaparèixer rere l'arbre, m'ha tirat una pedra i alhora ha llançat la destral en l'aire. Ho fa molt bé. Després ha amagat les mans a l'esquena perquè no veus que estava desarmat. Era conscient que no em podria vèncer. I ha ideat un pla per poder-me liquidar si jo el matava abans. Increïble. Se'l menjarà. Passa que el clip, la pobra Netsuko té que fer... I ja està tot el puto rato, o sigui, no? I l'altre ha parlat 2 segons. Però molt bé. No ha sigut la Nezuko. Nezuko? La Nezuko no es menjaria mai ningú. Si hagués arribat unes hores abans... Molt bé, ho fan de putíssima mare. A veure si puc pillar el tros com parla el Tanjiro. Li escau força el personatge. Em mola molt. La veritat és que s'ho han currat i aquest anime serà la putíssima polla veure'l en català. El tren de mitjanit, no sé com es diu ara mateix la pel·lícula, però la pel·lícula és que estava molt ben feta i la veritat, la primera vegada que els vaig escoltar estava el doblatge molt ben parit i semblava que se l'haguessin tractat com ho tractaven fa anys enrere en el 3XL, que l'anime per al Club Super 3 era un producte 100% i no una cosa destinada a nens, sinó que era un producte fet i dret. Així que molt guapo el doblatge. I aquest anime, la veritat és que apunta moltíssim, apunta molt bé. D'acord, el clip de Haikyuu. Aquí surt el Ivan Priego fent de Hinata, el rival a batre, entre cometes, surt el Marcel Navarro. Així que estic frisós per veure'l perquè aquest m'han dit que és un dels millors doblatges de tots els que ha fet ara mateix el Club Super 3. Comencem a veure'l. Els col·legues. Bici per la muntanya i... Avui començo a l'Institut Karasno de la prefectura de Miyagi. Molt bé, no? Algú es vol apuntar a l'equip de futbol? Ens agradaria ser el delegat de... Hola, com li queden, tio. El 3XL, tot el que sigui... Aquesta és la llista dels sol·licitants fins ara. Gràcies. Uah. Tampocs. Abans en teníem molts més.
però en vindran més, Daichi. Estàs molt guapa, Kyoko, com sempre. Quan no em fas cas, el cor em va a mil. Aquesta frase, si no és exacta la de castellà... Soc el Carasno! M'entrenaré moltíssim. I després, quan topi aquell rei... Les queda molt bé. Si no són els mateixos doblados que l'edició castellana, són molt similars. Molt xulo, molt xulo. El s'enganxa, el 3X era tot el que sigui cosa juvenil. Les queda genial. Ai. Ha dit una frase, però li ha quedat molt bé. Tornem a mirar una miqueta més, amb més tranquil·litat, ¿vale? Perquè hi ha coses que se m'han passat perquè és que realment flipava. M'agrada molt. Aquesta escena té unes vibres sacurenques. Té algo especial, aquesta escena. Se'm mola molt. Teníem molts més. Però en vindran més, Daichi. Estàs molt guapa, Kyoko, com sempre. Quan no em fas cas, el cor em va a mil. Ja sóc aquí, he arribat, sóc el Carasno! M'entrenaré moltíssim! I després, quan topi aquell rei... Queda molt bé, el doblatge amb la música de fons queda molt bé. Molt guapo com els he quedat. I aquí tenim en Kageyama, fent de les seves. Ai! Molt xulo, m'agrada moltíssim, m'agrada molt. Que ojo, que el que fa de Kageyama i el que fa de Tanji no són el mateix i no em semblen. Bueno, també és que ha dit un ai, no? Però és que és el Marcel Navarro i és que no puc entendre. Té un altre registre, suposo, i sonen diferent. Sé que hem parlat molt poquet, però és que sonen diferent. M'agrada molt el treball. I ara passarem a la sorpreseta. Estigueu atents. La sorpreseta va de Boku no Hero. Així que si no voleu veure res de Boku no Hero en català, sisplau, aparteu-vos, sortiu del vídeo, gràcies per això, doneu-li el like, sisplau, i un comentariet, dient-me que us ha molat, i ja està, us podeu anar. Dit això, seguim. I aquesta sorpreseta l'ha ficat Lluís Cat a Twitter, i és que veient l'infocat hi ha una peça del doblatge de Boku no Hero. La veritat és que em sembla una xulada. La veritat és que reproduint aquesta peça en gran no es veia bé. L'he buscat al trosset a l'InfoCat, però tot el crèdit va per al Lluís Cat, que ho ha ficat a Twitter. I bueno, pels creadors del doblatge i tal. Boku no Hero, la primera vegada que es fa en català. Una sèrie que a mi m'encanta. Comencem a veure aquest mini trosset. Em sembla que és un tros molt petit. Però bueno, algo és algo. Només per fer-nos rebaixar una miqueta la capa de hype que portem a sobre per aquest nou X3. Sou fans de My Hero Academia perquè aviat podreu veure la pel·li Dos Herois a l'X3. Perquè jo ja sóc aquí! Kogoro! És en Kogoro! És en Kogoro Mori! El Might és el Kogoro Mori! És això, ja no hi ha més, perquè jo ja sóc aquí! Anem a ficar-lo un altre cop, perquè el Kogoro Mori mereix ser viscut. Fans de My Hero Academia, perquè aviat podreu veure la pel·li Dos Herois a l'X3. Perquè jo ja sóc aquí! Sí, és en Kogoro! És en Kogoro! Gran X3. Li queda molt bé i és que l'actor ho fa molt bé i l'estimem força. Així que res, benvingut sigui i que es quedi per tota la sèrie quan ho porteu, la veritat. Increïble el treball que estan fent per l'anime la gent del XX3. Mola moltíssim, s'ho estan treballant força, m'agrada molt. Potser l'únic anime que em rexina més és l'Inazuma Eleven i m'agrada igual. Així que... molt ben fet, molt bon treball, m'agrada molt, tinc moltes ganes de veure amb les sèries i tot el que vindrà. Boku no Hero també, sobretot Boku no Hero. Espero que us hagi agradat, aquesta és la meva reacció al nou contingut que ve a l'SX3, doneu-li molt amor. I sobretot moltes gràcies a tota la penya que fa difusió del contingut d'anime en català a les xarxes. I si us ha agradat aquest contingut, doncs doneu-li el like, a subscriure-us i a la campaneta perquè no recorda cap dels meus vídeos. Dit això, ens veiem en el pròxim vídeo, adeu!